guanyat. Dénia 0, Badalona 2, L'Hospitalet 1, Olímpic 1, Huracán 1, Atlètic Balears 0, Gandia 1, Andorra 2, Sant Andreu 2, Mestalla 4, Lleida 1, Orihuela 2 i el Llagostera 2, Mahones 0, el resultat d'oficina. Així ha quedat la classificació. Una volta acabat la temporada, la lliga regular, líder l'Atlètic Balears 72 punts, Orihuela segon, 68, tercer, l'Huracán València, que ha jugat avui a Manises, una quina gran campanya, entrada. No? Però, quina campanya de l'Huracán, que acaba d'entrar en aquesta categoria i jugarà eliminatòries d'ascens a segona divisió A. Igual que el Badalona, fora s'ha quedat el Llagostera, l'Hospitalet, el Lleida, el Reus, l'Olímpic, el Sant Andreu, el Terol, el Mallorca B, el Mestalla, l'Ontinyent i el Dénia. Segons Sabe, jugarà la promoció per a mantenir la categoria i descendiran Andorra en 40 punts, el Teu Gandia en 37, ja se sabia, Manacor 24 i Mahoners 16. Bé, doncs pues, anem a repassar el que ha passat en esta jornada i comencem per l'alegria dels jugadors de l'Huracán València. Clar, comentava fa un instant. Esta vesprada ha guanyat per 1-0 a l'Atleti Balears, era el líder, necessitava la victòria per a reafirmar-se en la part alta. Ahí l'entrenador, una imatge ja repetida tantes i tantes voltes per a celebrar una grandíssima campanya. Ahí en este grup l'Atleti Balears entra com a primer. Però és que és al·lucinant, perquè ells compren la, sí, la plaça la llicència per estar ahí. I en el primer any ja signarien tants i tants equips. Ja ho hem dit. L'Atleti Balears jugarà com a primer, juntament amb els primers dels altres grups, per a pujar de categoria de forma directa si guanya l'eliminatòria, i la resta, Orihuela, Huracán i Badalona, jugaran els eliminatòries corresponents, les que toquen, per estar en segona divisió. Veiem la... Ja que donen una bona a l'Huracán. Per supost. I ara que pugen. Primer veiem la victòria, 1-0 davant l'Atleti Balears. Fa un any ni tan sols existien i avui han aconseguit la classificació per a la promoció de sense segona. El municipal de Manises esta vesprada no ha volgut faltar ningú a la fita. Més de 2.000 aficionats, entre ells Baraja i Morientes, han portat en sopols l'Huracán cap als play-offs i els jugadors han respost. I això, que davant tenien el líder del grup, l'Atlètic Balears. El corredor d'honor ha sigut l'única concessió que han fet els manisers. A partir del xiulit només han buscat la porteria de Xavi. Tot i que Morgado de cap i Llomar de falta directa han pogut avançar els seus al primer quart, els d'Estevez han acusat la inexperiència i les preses i no han aconseguit batre el porter balear. Així han arribat a la segona meitat. Al 8 minuts, Rufino provava fortuna. I un minut després, Manises topava el cel. Llomar servia el córner perquè Tomàs Russo cabotejara l'1-0. El partit es posava de cara i molt més quan dos minuts després David veia la roja i deixava el de Siviero amb inferioritat numèrica. Encara com a Rufino i companyia han fet mèrits per ampliar l'avantatge, no ho han aconseguit i han patit fins a l'últim segon per aconseguir fer realitat un somni. Y ahora, pues bueno, un nuevo reto, que es el ir pasando cada eliminatoria que juguemos. Hoy lo vamos a disfrutar y bueno, mañana ya pensaremos en el resto. Lo vamos a disfrutar porque este club es una realidad, este club ya no es un sueño, este club se llama Huracán y ha venido aquí para quedarse. Contento estaba Toni Hernández, el president. Bé, anem amb el Lleida Orihuela. 0-1, minut 38, Danso. L'1-1, gol de David en el minut 85. Empat en el 44, Bon gol. Perdó, en el 44 i en el 85, l'1-2, Miguel Ángel Cifuentes, després de la bona jugada d'Àlex. Tacó per darrere, Albi. Increïble. L'Orihuela entra com a segon classificat en el sorteig de demà a les 4:30 en la Federació Espanyola de Futbol. Un equip balear, un equip català i dos valencians juguen les lliguetes d'ascens, que no està mal. Anem a sentir l'entrenador, Asier Garitano, l'entrenador de l'Orihuela, després de classificar el seu equip per a aquesta fase d'ascens. Nosotros nos vamos muy satisfechos. Mejor ganar que empatar, pero bueno, sobre todo con la sensación un poquito del equipo y cómo ha jugado. Además, jugadores que el último mes no habían tenido la suerte de jugar y hoy han jugado un buen partido. ¿Alguna preferencia para un rival de...? No, nos da igual. El Dénia no jugava res davant el Badalona, que jugava la promoció d'ascens a segona divisió A. Anem a veure imatge d'este partit. Un primer xut de Rubén del Dénia a les mans del porter Marcos. I a la mitja hora de partit penal per mans de San José a favor del Badalona. Ara el veurem. Ahí està l'acció. Esta és. Ahí. L'àrbitre senyala penal. El braç té ahí a l'esquena. Pues l'ha vist únicament l'àrbitre. Ha assenyalat el punt dels 11 metres. Vázquez marca el 0-1 per als catalans. Tangana, a veurem. A veurem, ha dit una tangana, si la Rubén. Per el mig.
como protagonista, salsa al contrari, li pega la cabotada. El jugador de Denia a protestar que li han agredit i l'àrbitre gallego Gambín li ha tret a ell la roga. En la represa el 0-2, gol d'Àlex García per a sentenciar i deixar els catalans en la promoció. Este partido no empaña para nada la temporada que hemos hecho. O sea, terminamos con la cabeza alta, terminamos bien, terminamos salvados, no hemos pasado apuros en todo el año y es para darle las gracias a toda la plantilla. L'Olímpic ha dit adeu a la temporada amb un empat al camp de l'Hospitalet que apurava les últimes opcions de jugar la promoció d'ascens. Els dos gols han arribat en la segona part. L'equip de la Costera s'ha avançat en el minut 65 per mitjà d'un gol de cap, el que acabem de veure de Guillermo. El conjunt català ha empatat des dels 11 metres. Una acció molt protestada pels jugadors de l'Olímpic. David Prats materialitzava la pena màxima i feia l'1-1 definitiu. Ja veurem imatges d'una victòria important, la de l'Ontinyent, 1-5, davant el Manacor. Partit intrascendent el que s'ha disputat este matí a la Capellera, amb un Manacor que ja fa jornades que ha perdut la categoria i un Ontinyent que repetirà en la segona B. Al quart d'hora ha començat el festival golejador visitant en esta falta transformada directament per Carlitos. En el minut 19 el mateix Carlitos ha protagonitzat esta jugada per la banda dreta amb centrada final a l'àrea que aprofita Giovanni per a marcar. 0-2. En el 20 de la represa, els balears han retallat diferències en este contracolp amb valor per a Rubio, que dribla el porter visitant José Luis i marca porta buida. Minut 23, la jugada tonta del matí. Assistència del porter local Mateu, que no desaprofita Javi Salero, tot i que la pilota entra plorant. No ha sigut l'únic regal de Mateu, que en el 44 ha fet esta eixida en fals, en la que topa amb un defensa i amb el propi Javi Salero, que torna a marcar. Ja en la prolongació, l'Ontinyent ha fet el quint i definitiu gol, en esta centrada des de la dreta, que remata Brieva de cap al fons de la xarxa. Veiem la victòria del Mestalla 2-4. Esta vesprada al Sant Andreu, Cristian en el 39 marcava el 0-1. Nàcor en el 42 empatava. El mateix Cristian feia en el minut 44 l'1-2. En esta acció. I el mateix Cristian, el minut 63. O sigui, que Cristian ha fet tots els gols. I després ha marcat el quart. El quart, també. Minut 68. Este és un xicharro, eh? Important. I així veiem com controla, la baixa, i amb tota la tranquil·litat marcava l'1-4. Encara faltava un gol per als locals. En el 72, Marcos... Un regalet. Marcava el 2-4. Hem tingut avui, que era l'últim partit, no se'n jugava en res, l'efectivitat que no hem tingut en molts altres partits. Sobretot en casa hem tingut partits de molt d'empat, o més sigut superior al rival i que ara porta no hem estallat fins. I avui, doncs mira, un partit que quasi totes les vegades que hem arribat a declarar la porteria ha sigut gol. Es són imatges del Gandia-Andorra. 1-2 per a l'Andorra. En el minut 0-1, Vicente Pascual, l'Andorra, marca 0-1 per al seu equip. I el minut 40, 1-1. Empat a Melo. Reacció. Per al Gandia. I el minut 52, veurem el gol de Josete. Definitiu ja per a l'Andorra. Primer al travesser, un baló. I després el gol de Josete és el definitiu. L'1-2 definitiu. I un Gandia que li va deu a la categoria. Carles, ja se sabia. Venia la cosa també molt malament. La verdad es que esta semana ha sido muy complicada, ¿no? Porque... ya sabíamos que no teníamos ninguna opción matemática y activar, motivar así a la plantilla es muy complicado. La tónica del partit, quan més propet estàs de ficar-te per davant, tens el larguero, tens una parada i tal, i en el tir del larguero te fan el contraatac i te fan el segon.